que aquestes eleccions no ens afecten directament, que aquestes eleccions s'ha d'escollir entre el PSOE o el PP per fer que el vot sigui útil. I ja els avanço que això no és així. Aquestes no són unes eleccions bipartidistes, com molta gent creu, sinó que hi ha altres forces que poden condicionar la governabilitat. I una d'aquestes forces és Esquerra, un partit coherent, fort i útil. Per això, si tu no decideixes, decidiran per tu. I avui estem aquí perquè ens explicaran per què som útils i per què som necessaris a Madrid. I en primer lloc ens parlarà en Lluís Soler, qui el passat mes de desembre va ser escollit per representar la nostra comarca, el Vallès Occidental, a la candidatura d'Esquerra al Congrés dels Diputats. És regidor a l'oposició i portaveu d'Esquerra al municipi de Viladecavalls i conseller nacional des del febrer del 2007. És jove i amb empenta, llicenciat en Química, investigador del Departament de Química de la Universitat Autònoma de Bellaterra, i en el seu blog ho deixa clar i no se n'amaga. És independentista, republicà i d'esquerres. Sigues benvingut, Lluís. Molt bon vespre a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència avui que el Barça ens fa una mica la competència. Vaig per feina que tinc poc temps. Com deia la Sílvia, en aquestes eleccions hi ha qui vol forçar el poble català a jugar al joc de la polarització, del bipartidisme. Ens donen una moneda i ens diuen tria, o cara o creu. És un joc pervers, un joc trampós, és un parany, perquè si surt cara guanyen ells i si surt creu perdem nosaltres. En definitiva, és el joc del PP i del PSOE, dos partits que en molts aspectes són simples fotocòpies, per exemple, en el model territorial espanyol. El PP i el PSOE, dues cares d'una mateixa moneda, una moneda que es diu Espanya. Espanya és un mal negoci per tots els que vivim i tots els que treballem a Catalunya. I tots vol dir això. Tots vol dir tots. Aquí no hi ha distincions, ni de llengua, ni d'ideologies polítiques, ni de color de pell, ni de procedències. Aquí, els plats trencats els paguem igual, els independentistes o els que se senten únicament espanyols i viuen a Catalunya. Aquí tots, cornuts i pagar el beure, sense distincions. Fixeu-vos, l'any 2005, l'altre dia ho publicava la Fundació Josep Irla, tots els que estem aquí asseguts en aquesta sala, els que hi ha aquí darrere, jo que estic dret, tots, cadascú de nosaltres, estàvem perdent, a veure que no m'equivoqui, 2.622 euros dels nostres impostos, de cadascú de nosaltres, dels que ens recapta l'estat espanyol aquí a Catalunya i no tornen. Només amb els diners del dèficit fiscal d'aquell any haguéssim pogut suprimir els peatges de Mollet, el peatge de Martorell, el peatge de Montgat-Mataró i construir les infraestructures viàries i ferroviàries que estan programades pel 2007 i fins al 2012. Però no els tenim, aquests diners. Encara no els tenim. Repeteixo, Espanya és un mal negoci. L'estat espanyol està ofegant les possibilitats de desenvolupament cultural, econòmic i social de la nació catalana. I ens calen eines fortes, eines potents, eines adequades per tallar d'arrel aquest balanç comptable que només ens perjudica a nosaltres, els catalans. I de quines eines disposem? Doncs dels partits polítics. Els partits polítics són aquestes eines. I és per això que ens cal un grup parlamentari d'Esquerra a Madrid. Un grup parlamentari d'Esquerra a Madrid fort i nombrós és fonamental pel desenvolupament del nostre país, pel progrés del nostre país. Si Esquerra és forta i nombrosa al Congrés dels Diputats, nosaltres podrem reclamar amb contundència un tracte fiscal just per Catalunya. Si els independentistes som forts i nombrosos, a Madrid podrem aconseguir que els països catalans comencin a anar endavant en lloc d'anar enrere. En canvi, de ben poc serveixen les eines rovellades. Fixeu-vos, diputats del PSC que quedaran diluïts a dins del PSOE
i després passa el que passa sempre, que els diputats del PSC a Madrid voten en contra del que el PSC aquí a Catalunya vota a favor. És llançar el vot a les escombraries. Igual que Convergència. Algú es creu que Convergència estaria construint cases grans del catalanisme si Esquerra no fos forta a totes les institucions i si Esquerra no tingués un discurs desacomplexadament independentista. Que ja ens hem oblidat dels 8 anys, dic, de suport incondicional de Convergència i Unió al PP d'Aznar. Que ja no ens recordem d'aquella nit del 21 de gener, on el senyor Mas i el senyor Zapatero van retallar i van mutilar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Ara per ara, Esquerra, som l'única eina, l'únic partit que no canvia de discurs quan agafa el pont aeri, l'únic partit que defensa a Madrid el que decidim entre tots aquí a Catalunya. La constància, la fermesa i la dignitat dels 8 diputats i diputades que han estat treballant a Madrid per Esquerra i pel país en són la prova més clara. I tant de bo els altres partits catalans fessin el mateix, perquè farien un gran favor al país, però no ho estan fent. De moment són eines rovellades, i les eines rovellades, una de dues, o es desoxiden o no serveixen per res. Feina combinada del conjunt de tots els càrrecs electes d'Esquerra a totes les institucions, ajuntaments, Generalitat, Parlament, Europa, també a Madrid, ens està permetent avançar, ens està permetent guanyar cada dia nous espais de sobirania. Jo espero i desitjo, i ja que el tinc aquí, encoratjo el company Joan Ridao a que segueixi treballant amb el rigor que ja ens té acostumats, i dic que espero i desitjo que ben aviat ja no ens haguem de presentar mai més a unes eleccions espanyoles. Potser dirà que nano està somiant. Doncs no, això no és cap somni. De fet, jo ja fa molt temps que no parlo de somnis. No m'agrada parlar de somnis. A mi el que m'agrada és parlar de projectes polítics amb cara i ulls. Perquè els somnis són idees quimèriques, són imaginar impossibles. En canvi, els projectes no. Els projectes no. La clau per avançar és tenir el camí clar i creure-t'ho i pensar que allò que et proposes és possible i treballar sense parar fins que complim el nostre objectiu. Aquest objectiu, un país de primera, un país que surti als mapes del món, un país lliure i sobirà que ja no depengui mai més de les decisions que es prenen des de Madrid. I acabo. Vull acabar la meva intervenció fent un homenatge a tots aquells militants, a tots aquells simpatitzants, col·laboradors, amics, tota aquella gent que des de l'anonimat treballen, assessoren, col·laboren cada dia perquè aquest projecte polític que tots compartim tiri endavant i acabi sent realitat. Aquest capital humà és la nostra força més important. Si volem, podem aconseguir tot allò que ens proposem. Companyes i companys, s'acosta l'hora de la veritat. Ara, tant o més que el 2004, és l'hora d'Esquerra. Ànims que només falten 15 dies per col·locar aquest senyor, el Joan Ridao, al capdavant d'un grup parlamentari fort, nombrós, independentista, a Madrid, al Congreso. Com deia aquell, sense descans i fins a la victòria sempre. Visca la llibertat, catalans!